Ara estem fent la 6a edició d'Implicats, que és una festa intercol·legi on hi ha més o menys 360 alumnes de 6a, 5a, bilingües i opció català. I tot el matí al Palau del Reis de Mallorca fan activitats sobre llengua i cultura catalanes, sobre l'època medieval d'aquí, del lloc que ens acull, del Palau del Reis de Mallorca. I després aquesta tarda tindrem el Ramon Gual, que ens farà ballar. És un ambient festiu, agradable, bon humor, alegria, estan aprenent, jugant amb la llengua catalana, la cultura catalana, i realment és el més important. I ara fem la volta per canviar de lloc i deixem a la nostra esquerra. Última part de la dansa, agafem la mà dreta de la parella. La mà dreta, com si li diguéssim bon dia. Aquí veieu és el mar Mediterrani. Ja hem dit unes quantes llengües romàniques. Quines altres llengües podeu veure sobre aquest mapa?